La Unió de Botiguers de Ripoll viu un moment de transició. Després d'uns mesos d'estancament, ara vol créixer i seguir sent el pal de paller del comerç ripollès. Compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Ripoll. El consistori es farà càrrec per un període de temps de les quotes dels socis actuals i també d'aquells que s'incorporin. D'aquesta manera es vol obrir un nou horitzó en l'entitat. Això ha de servir per, d'alguna manera, puguem aconseguir que tota la gent que no es plantejava apuntar-se a la Unió Botiguers amb aquest càrrec de 55 euros, ara digui, vaig a provar-ho, a veure què m'ofereixen. Cobreix aquesta part, però clar, nosaltres hem de posar l'altra part, dinamitzar el comerç de Ripoll. Tot plegat és resultat del canvi de junta de la UBR. Ha arribat després que Josep Forcada presentés la voluntat de dimitir com a president, però no hi hagués ningú que volgués prendre el timó de l'associació. Actualment hi ha uns 70 associats, una xifra sensiblement inferior que en altres temps. La voluntat és sumar a tots els comerços i que tothom cregui en el projecte. I la junta oberta en quant a introduir gent nova que tingui idees i ganes. El fil d'obertura comença ja, però serà la fira de les 40 hores. La fira de les 40 hores la basarem amb captació de socis, amb explicar el que pretendem fer. Forcada assegura que des de la nova junta tenen com a objectiu fixar-se idees clares i reinventar aquesta associació de comerç.